Bueno, hi ha una preocupació per la llibertat, per el dret de vaga, i amb el cas català, amb el cas espanyol, hi ha molta preocupació per aquesta retallada de llibertats. El govern del Partit Popular, que ens ha detret tota mena de drets, ara necessita legislativament tancar la possibilitat de poder continuar defensant aquests drets. Per això, la llei Mordassa, per això la situació en la que estem, més de 300 sindicalistes que han estat alguns condenats, altres en processos judicials, senzillament per defensar el dret de vaga, o amb el cas nostre, doncs, dos nois, el Dani i l'Isma, que el dia 9 doncs, tindran judici a l'Audiència Nacional, senzillament doncs, per exercir el dret a vaga. Jo crec que hem de lluitar, ho hem fet sempre. Si no hi ha lluita, no hi ha possibilitats de tirar endavant les nostres reivindicacions. Si no hi ha lluita, a partir d'ara no podrem recuperar el que hem perdut. El govern és conscient d'això i jo crec que davant d'això ens hem de plantar. I amb aquesta mobilització de caràcter general, que en bona part és mundial, perquè nosaltres ho hem demanat, perquè l'Organització Internacional del Treball està assustada pel moment de retallada de llibertats que es viu a Espanya, doncs jo crec que ho hem de fer i és una lluita doncs, que comença però que no acaba, que continuarem, perquè la gent ha de poder sortir al carrer en plena llibertat. Un cop arribada a les 10 del matí i garantit l'èxit de la vaga general, un grup de persones, de les quals estem entorn d'un sindicat estudiantil, que és l'Associació d'Estudiants Progressistes, l'AEP, vam decidir abandonar el campus per anar tranquil·lament a descansar, alguns a casa seva, altres a la seu del sindicat, per anar a la manifestació que per la tarda estava convocat pels principals sindicats. És en aquell transcurs, en el barri de les Corts, on uns de nosaltres, tres, quatre persones, ens veiem sorpresos per uns senyors no identificats, que no coneixem, que ens donen un alto agressiu, i és en aquell moment on comença una estança, ens detenen, passem a disposició policial a la comissaria de les Corts, van passar 34 dies en presó preventiva. Després d'aquells 34 dies de presó preventiva, sobretot citada, argumentada sobre els fets de reincidència, perquè argumentava aquesta jutgessa d'instrucció que nosaltres podíem reincidir, és gràcies a un recurs de l'Audiència de Barcelona, un recurs que nosaltres fem a l'Audiència de Barcelona, a la nostra defensa, que aconseguim sortir en una disposició de llibertat condicional. I no volen que tinguem dret a manifestar-nos perquè no volen que recuperem la nostra sanitat pública o no volen que recuperem el dret dels nois i de les noies, dels treballadors i de les treballadores de poder anar a la universitat. Per això, aquesta lluita per la llibertat és una lluita fonamental. La setmana abans del judici, el dia 3 de març per la tarda, fem un acte a la Facultat de Física que serà molt emblemàtic, on es reflexarà tot el suport a nivell de facultat, des de l'assemblea de facultat fins al deganat de la facultat, i el dia 5 de març per la tarda a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona, al Raval, farem un acte emblemàtic on hem convidat personalitats polítiques, sindicals, on volem donar una visió cap enfora de la universitat de que tenim aquest suport. I finalment animar-vos i demanar-vos, si us plau, que assistiu a la concentració que es convocarà el dia 9 de març a la porta de la Ciutat de la Justícia, quan nosaltres començarem el nostre judici, que és el dia 9, 10 i 12 de març. Moltes gràcies.